Aquesta foto, gua. Tapa la força. Hola, què tal? Se'ns sent o no se'ns sent? Estem rovelladots. No sabem si és culpa nostra o culpa de l'OBS. Segurament sí. Segurament sí, culpa nostra. Jo, de fet, més culpa meva que no tingui el guió obert i estic fent temps mentre obro el Drive. Si algú ho té obert. Bon vespre. Bon any a tothom. Ara estic obrint el guió i diu un any més, i en van 3, tornem a posar això de Twitch per comentar l'actualitat ciclista sense cap mena de pretensió. Avui farem una mica prèvia de temporada, parlarem del Down Under, obrirem boca per la Volta a Catalunya i parlarem mallots i bicis per aquest 2024. Tot plegat, compactat en una hora perquè el Barça on perd lloc on hi ha una dictadura. Jo no soc l'Aleix Camproví i avui m'acompanya el Lluís Buixadell. Lluís, què tal? Bona tarda. El Joan Zamora, què tal, Joan? I l'Oriol Riba, aquests dos. Bona tarda. En principi ara ja se m'assent. Com sempre, al principi de la temporada sempre ens passa això, que tenim problemes amb el canvi d'OBS i tot plegat, però bé. Intentarem fer el directe picat, com deia l'Oriol. És ben bé recordar una mica com funciona tot això. I com va dir el Joan Zamora, no ho fem ni bé ni malament, sinó que anem fent, no? Bàsicament, jo crec que aquest seria una mica el resum. Avui fem una mica el que deia l'Oriol. Si voleu, comencem una mica per la prèvia de la temporada. I com diem sempre a l'inici, que sempre hi ha, en principi, quan comencen a venir les grans cites, ens ho agafem amb moltes ganes, després del final de temporada, que sempre és una mica més així, agafat amb pinces. El que volíem fer era ordenar una mica això, que són les curses que tenim per aquesta temporada. No hi ha canvis importants al calendari World Tour, però el que farem és ficar en aquesta tier list quines ganes tenim de veure cada una d'aquestes curses. Jo el que faria potser és començar per lo fàcil, començar per les grans voltes i monuments, si us sembla. Giro, Vuelta i Tour, en quin ordre els posaríem? Jo vull recordar que sempre que ve el Giro l'agafem amb moltes ganes, I aquest any, que també hi va Pogačar, li dona un punt extra, jo crec, a més. Sí, però jo crec que el guanyarà una Pogačar. Sí, això és una altra història. Per tant, Giro el ficarem a dalt de tot o què? Què estem ordenant? Però les ganes que en tenim o què... És a dir, què esperem veure? O què creiem que es veurà? És diferent. Les ganes que en tenim, no? Entenc? Sí. Home, jo posaria per davant el Tour, Sí. Però no els podem ficar al mateix graó? Jo almenys personalment els ficaré al mateix graó. Bueno, sí. Jo no, Jo el Tour per sobre. Avui he vist una publicació de Belon a Instagram. Posava el Giro d'Itàlia 2024 serà èpic. I sortien una foto del Pogačar, una foto del Van Aert, una foto del Ciccone, una foto de l'Alaphilippe, una del Jonathan Milan, una de l'Olaf Koix, una del Kamna i una del Quintana. Olaf Koix. Tio, no sé si èpic. Bueno. És la paraula. Però perquè han de contentar amb els mercats. Sí. I el Giro dels últims anys ha sigut bastant merda, Per mi li treu punts. Jo fa uns anys t'hagués ficat el Giro primer, però jo aquest any ja no. Us ho accepto. Tot i que és el que dic, quan vingui el Giro el viuré tant o més que el Tour, però sí que és veritat tot això que dieu. No veig el Tour aquí. I la Volta... Clar, cada més enllà, que al final moltes vegades els que van a la Vuelta s'acaba decidint després del Tour i tot això. Jo la Volta el ficaria aquí. A veure si algú més m'ho compra, va.
No veig res, tio. O no he de mirar això? Ai, però ho veieu o no? Sí, no. Veiem la pantalla de... Jo ho obro aquí. Ah, no ho esteu veient? Ah, perdó. No. Veiem nosaltres. Però el directe sí que està sortint, que és raro. Ah, no, ara ho veieu, oi? Ara ho veiem. Vale. Doncs això, en aquest ordre. Jo crec que la volta una mica pel Giro, almenys a mi personalment, Jo ara potser m'ho voleu canviar, però... Jo no surto al directe, però no em fa res, tio. Ah, no surts amb la pantalla compartida, ja està, ja apareixes. Se't sentia bé per això. Ja està, Joan, no pots nerviós. Jo a la Vuelta tinc ganes pel fet de que el Roglic anirà com un tarat a desbudellar el Vingegaard. Serà la que jo crec que és la que consideren més a fons dels dos. Bueno, però el Tour també. Sí, però el Tour, el Vingegaard ja serà una altra cosa. No sé, Crec que el Roglic anirà més ganes per la Vuelta que pel Tour. Què? Que ho deixem aquí o voleu pujar? Jo crec que ho deixaria aquí. Deixem aquí? Jo també. Em sembla bé, sí. Jo un altre que crec que tenim clar nosaltres, per motius personals, és pujar-ho aquí dalt de tot. La Volta a Catalunya. Home, està clar. Jo crec que aquest any, independentment... Primera, després ho comentem, si volem, repassem el recorregut, per l'etapa berguedana, però d'altra banda també perquè han canviat una mica el recorregut del que era habitual i és una cosa que es demanava feia anys i panys. Sí, ho compro. Sí. Què més? Quines altres voleu col·locar? No cal que les col·loquem totes, perquè ja també aquí cada... No, fem cada monuments... Que el campionat mundial, on el fiquem? Hòstia, bastant guapo que tenia Zúrich, 5.000 Una A. Jo no he vist res. Una A, de moment, o... Sí, no? Perquè... O una S, No, una A. A Suïssa són 280 amb 5.000 de positius, amb rampes al 15, pot ser ben parit, Jo no he vist el recorregut, la veritat, però vull dir... Jo tampoc m'he mirat gaire. El que sempre em falla és el moment de la temporada, crec que a vegades no acaba d'enganxar tant, com si estigués en un altre moment, però bé, jo crec que aquí està bé. Saps què passa? Digues. Aquest any que hi ha els Jocs Olímpics, crec que a vegades pot quedar descafeinat al Mundial. Jo prefereixo el Mundial que els Jocs Olímpics, però tinc la sensació que aquest any donen més importància als Jocs Olímpics. Fiquem-ho així, ho deixem així, no? Potser està bé, jo crec. Sí. Sí, està bé. Monuments. El primer que he vist, Milà-San Remo. Una C, Aquí, una C o una B? Jo un B. Jo, simplement de la que és, jo la B sí que la ficaria. Jo crec que potser tira molt per Itàlia també, però... I Júlia, aniré dient una mica les que vagi veient, així no ens entretenim a buscar perquè n'hi ha moltes. Però... Júlia jo crec que AB, AB? Depèn, però a la D hi va la merda aquesta que ningú es mira o hi va el que ens mirem però no ens agrada? Jo la merda aquesta que ningú es mira quasi bé ni la ficaria per agilitzar-ho, perquè se les hem de valorar totes. Bueno, podem ficar totes les que no classificam aquí, les podem ficar a la D, si voleu. No, per això que canvia. Podem fer això, vull dir... Els 4 dies de Dunkerque els podem ficar aquí. És que jo vaig mirar i n'hi ha moltes que no sé ni què són, Bueno, o que no m'he mirat mai. De Noruega. És igual, no fiquis, no cal que fiquis això. Amstel. Jo i Júlia una A, per mi. Una? Ah. Una A. Jo B. Estava entre B i C. Sí, hòstia. Jo B. Per mitjana a la B. Doncs bé, sí. Amstel. A mi m'agrada l'Amstel, però... Sí, una B. Com a birra és una merda, però d'això... Una B, dieu, sí. Jo crec que sí. Podem fer el tall de... A mi m'agrada l'Amstel. El Dauphiné, jo crec que la B també se la mereix perquè és el típic que t'agafen amb ganes de prèvia Tour. Jo confessaré que m'ho miro molt poc. Confesso que m'ho miro poc, el Dauphiné. Sempre coincideix amb alguna cosa, no? Amb la Tirré. Sí. Amb la Tirré, que jo... No. Què dieu? Ai, amb la Tirré. Ai, amb el Prins Sadia. No, Criterium és just abans del Tour. No, just abans del Tour. Però a mi em passa això, que... Una cursa d'un dia, però tampoc... Crec que com a volta no n'hi ha cap. Perfecte. Harelbeke què? Harelbeke a mi em mola, A mi també. Harelbeke... És que potser... B. Una B. No més, perquè... Però B ben merescut. Més no. És la que van guanyar els europeus a la B? Agafat de la mà, no? Sí.
Europeus a la B, jo crec. No, europeus Tu a figures a la la C. C, no? Hòstia, per mi a la C, Ja, A la C, no ho he mirat mai. Fora, treu Però Ja, Fem europeus. els ho fiquem. mirar, No, sí. també tenia dubtes, ja també he Fa dit. molt. El Giro de l'Emília es mereix el C o no? Potser no, oi? Jo no l'he mirat mai, crec. Gran Premi Miquel Indurain tampoc. Uf, és que hi ha bastanta manduca aquí, Jo no veig ni què hi poses. No. Hi ha algunes que potser estarien... Llombardia. Jo de Lombardia em canso una mica, però és un monument. Molt tard, ja, a Lombardia. Ja. És que a mi m'agrada menys que el San Remo, però és que faria una categoria entre B i C, però bueno, és igual. Ja està bé. No, però, o sigui... Jo a la D ficaria tots els Descartes i la B i C, doncs... Ja. La C és bastant dolent ja, jo entenc. Vale. El Japan Cup aquest d'aquí... Això és Sant Sebastià. A mi m'agrada. Sí, Mínim C. No, jo B. Sí? bé. Jo B. M'agrada més que Llombardia, a mi, Però Sant és que Sebastià. és fort, per Sant Sebastià al costat de monuments. Però és que hi ha monuments. Bueno, i per Sí. quan cau de la temporada també Sí. m'agrada més. Això cap aquí. No, per exemple, la Fletxa Balona... Digues. Curne... No, anava a dir... Fletxa Balona o C, per exemple, jo faria. Curne jo crec que la C la podem ficar. Fletxa Balona només la C, bueno, sí. Pot estar bé, com ho veieu? Sí. El Curling també tampoc és perquè té cau gaire d'hores. més. Sí, també és això. Però bueno, jo crec que C sí que se la mereix. Lieja? Jo, molt Una B, ok. B, sí, B. B? Sí. No, sí. París-Niça. Sí. B amunt. Bueno, bé, perquè és la primera així per etapa. Exacte. Sí. I B amunt, jo crec. Sí. Jo seria... És el que deia abans, també. Per la volta podeu... Ai, aquí hi ha també Tòquio, Bueno, Tòquio. Hi ha Tòquio al vell, però hi ha... París. Jo la ficaria. Els Jocs de París. A mi normalment me'l suden els jocs, però aquest any, no sé. Jo crec que La gent en té ganes. A l'Alt podem posar ben sense problemes, Mm. Omloop. Jo A només per ser la primera. Hòstia, No ho sé, però bé jo crec que sí. Per malalt. Només per malalt. Sí, per enfermo. Una B? Síndrome d'abstinència. Algú més Una algú B, per la una B. El Zamora dirà la C? No, a mi m'agrada, però el París Tours. jo C. Per mi una C. Sí. Una C. A casa. París Roubaix. S. S. Sí, S. Sí. Per mi S, sí. Jo també. S. S i... Què voleu? Bueno. Home, Pensava que era volta. És que aquest any l'hem de ficar, Jo la volta la Sí. posaria a la A, Mira què et dic. Perquè estem posant la volta al nivell del París-Niça i Sí, tampoc... al final sempre hi van bons corredors i Sí. jo també ho penso. us ho compro, va. Hem anat a lo fàcil, per això, però... Flash com S una també. S com una casa. Sí, no? Per mi S també, Crec que sí. És que aquests ja eren per inèrcia, vull dir, aquests tres i la Volta a Catalunya. Cel de Price... C? Jo crec que no I jo arriba a la B. també. Jo crec que no arriba a la B. Sí. Jo guanyar l'any Bueno, passat. anem al París, ens diuen pel xat. Bona nit, Joan. Bona nit. No sé si algú ens pot dir si se'n veia això, perquè no sé, no ho he confirmat gaire, perquè anem una mica sobre la marxa avui. Perdoneu, Cel de Price, dèiem C o B? Jo ficaria C, Sí. Jo C i D també, fins i tot. No, jo crec que la C sí que el podem ficar, va. Estrade, una B? No, jo no. Jo Una una A. S. Jo una S, Sí? s'ha de dir. A o S, És que és ben parida, Bueno, per mitjana fiquem la A. Jo estava entre la A i la B. Però, bueno, és que també Jo allò que una A, sí. depèn molt de l'any, també, però bueno. però- Tirré. Una A. Sí? Sí. Una mica No, més que el una... París. Bueno, Més que Com la- Prisnis, com la per exemple. Prisnis, Jo ficaria al Jo per nivell mi, del Prisnis. igual, bastant igual. Bueno, a mi m'agrada la Tirret també. A mi també, a mi m'agrada més que el Prisnis, la veritat. El podem ficar a l'A, si voleu. No hi haurà cap problema. Jo també voto l'A, va. Sí, es veu prou bé. Per ser nosaltres es veu prou bé. Ni bé ni malament, no? 0 graus. Una I pena. ja estic fiquem a l'A, doncs. Què és això? Escoda, Gran Premi Escoda, què és això? UAE Tour. Jo aquest... Sí. És una C, però alta perquè és dels primers, també. Clar. També t'ho dic. I perquè els paisatges són macos.
Bueno. I perquè el país, és un país arrencat. C o B? Bona gent. No han comprat la B, no? Sí. No gaire, No es va parir. Polònia. El Tour de Polònia. Dijous. Tour de Romandia, Tour de Suïssa, són Cs de calaix. És que a mi em sap molt greu. No? Són bones, tenen prestigi, però a mi m'ho Però surt molt. comparat amb les altres, mirat- jo crec que no estan al nivell. El que dèiem, el Criterium Dauphiné coincideix amb Suïssa sempre. Sí, Vale. crec que sí, que són aquestes dues. Pot ser. Yorkshire. Aquest el fiquem a la C o a la D? Potser a la D, no? Jo crec que no l'he vist pas mai. No. Té com una mica més de nom que d'altres, però... Ai, aquí, això és la Brabançona, no em sembla? Ah, sí, pots Ja pujar un podem punt. ficar a la C, no? Jo crec. Que no l'he vist. Tour de Sí. Valònia. Digui. Aquí... Hosti, això ho he vist. Jo el A vegades ho miro, deixaria a la això. D, Jo el deixaria a la D, també, aquest. Va, és igual, sí. Tour d'Oman és una D, potser, o una C? F. Bueno, Oman... Un país arrencat. Què, una D? Clar, tio. Una D. Bueno, jo encara me l'he mirat, aquest. Noruega. Per què fica Tour de Noruega i fica Volta? Ah, vale, perquè és lo de baix. Tour de Noruega. És D també? Sí. Crec que tot el que queda ja és palla. Àustria, Provença. Bueno, ja... Ruta del Sol. Vuelta a San Sí. Juan fora. Ruta del Sol sí que el vam ficar a la C, jo crec, també. Hòstia, Volta de Sant Juan me la vaig mirar algun any, tio. Jo perquè és també al molt principi, però és de massa matat. Vuelta a Burgos jo la ficaria a la C. Sí, el Volta de Burgos Encara és encara. interessant. Corrent allà al mig d'un incendi, això. Volta a sempre la fa- Comunitat Valenciana també la ficaria a la C. No sé, Sí, per, perquè és també el- per calendari també és d'aquelles que agafen ganes. El Tour d'Eslovènia potser no cal ni les té, no? Bueno, hi va el Pogacar i tal, Però però... per això. Però León... Trobo León és l'altre que anava a dir. I la Igueglia potser Sí. també. Però bueno. En I període. el Garbe. Ah. El Garbe on té? Que no hi veig. Però bueno, que ja són coses L'última de la primera fila. molt agafat amb pinces, però bueno. Garbe... Sí, però Ja. bueno. I la Igueglia, va. Sí, em Turquia... sembla. Tour dels Alps... Ah, mira, Tots Tour dels els altres Alps, encara una ficar, C. no, encara? sí. Eslovènia, què? I Provença també, no sé on és, però... No sé on és, perquè és que n'hi ha tants. M'estic tornant boig. Va, és igual. Sí, no passarà res, no? Tour dels Alps sí que el fiquem, va. He aficionat al ciclisme, nen. Perfecte, doncs ja ho tenim, tu. Ja ho tenim. Rigor ara- periodista. I ara d'aquí, el que també volia fer és una mica de porra de les 3 grans voltes. Qui vol començar? El Giro començarà. Clar, la putada és que la Vuelta de moment ara no se sap gaire, però... Hòstia, avui he vist Però que la el volta, Jumbo... el Jumbo ha dit que va al curs, la volta. Això De líder. anava a dir. Però bueno, jo Sí? crec que... Sí. Jo crec que ho diuen de moment. Ja canviaran, depèn de com vagi el Tour i anirà el Vingegaard. Però de moment és el Cus, el líder de la Vuelta. Ai, per cert, Lluís, off the record, això, si tires l'enllaç a Twitter de la tier list que hem fet dels mallots, agafa el que està al Drive. Gas, que pugui posar la gent la seva. Dit això, Avui podem penjar els monuments el vídeo. potser serà molt No hi ha complicat. copyright. Ai, perdona'm, què dius? No, que avui podrem penjar el vídeo a YouTube, que no hi ha copyright. per vídeo. Perfecte, serà l'únic de l'any, em sembla. Sí. Què t'anava a dir? Ah, sí, jo faria només 3 grans voltes perquè els monuments encara és més complicat i tant vista, però les 3 grans voltes ens les podríem jugar. Jo me la jugo molt fort amb que Vingegaard torna a guanyar el Tour. Sí, també. Me la jugo molt fort amb que... No. Cus, anaves a dir. No, et diria Roglic que guanya la Vuelta, que això és molt fort, perquè a més és a final de temporada i Roglic va cap avall ja, almenys si més no pel que fa a l'edat. I el Giro és on tinc més dubtes, bueno, nosaltres també, però no sé, jo me la jugo fort. Segurament tiro també per ganes, Jo ho pensava, també Roglic a la Vuelta, però, hòstia, no sé pas... Jo crec que és Giro Pogacar sense suar, Sí. Sí, Tour Vingegaard i la Vuelta Pogacar un altre cop. No pot fer les 3. però és arriscat no, dir... vaig. No fa la Vuelta. Fa Vuelta. Però és arriscat també. Bueno. Bueno, que jo m'he aventurat dient Vingegaard i veig que tu també hi estàs al carro. Bueno, no Sí, sé. sí. És que... El Tour sí. Jo m'apunto al doblet de Pogacar.
Jo també. Per tant, al Giro tothom Pogacar, 2 Pogacar i un Vingegaard al Tour, i a la Volta Jo per ganes, jo me la jugo amb Roglic i qui Jo més? també, Reix. Roglic també arriba? Sí. Jo Vingegaard a la Vuelta. Qui més hi va? És que no sé ni qui va. No se sap. No se sap. Jo un outsider hi ficaré. Zimmermann. Gelderman. Rigoberto Urán. Adam Yates. Adam Yates. Tu què ha passat? Ens estan dient que Ens ataquen bots. Uf, és un pot d'aquests del Divat. s'ha liat. La Diana Lucas. Un pot del Divat. Bueno, fetes les apostes. Molt per sobre també, Repassem una mica fitxatges. Ja ho vam repassar una mica com estava la cosa. Però el més interessant, evidentment, jo crec que és el traspàs de Roglic. Segurament seria el traspàs de l'any. Jo tinc moltes ganes de veure Roglic amb el Bora, a veure com es mou, perquè el Bora, ho hem dit altres cops, que va començar sent un equip al voltant d'un sol ciclista i s'ha anat convertint en un equip de ciclistes molt complets, escaladors, i jo crec que ara mateix el Bora té un equipàs i és un dels grans equips del pilot. No sé si hi ha algun altre... Ara els passo per aquí. No sé si hi ha algun altre traspàs que vulgueu destacar. De Mar, per què? A poder. I anava a dir el de Wittebrooks, amb tota la polèmica que hi va haver. Al final s'ha quedat igual, no? Sí. No hi ha hagut més Jumbo canvis. i Visa Bike, Visma. Visa Bike, no? Visa Bike, sí. M'han d'acostumar perquè... Aquí els esteu veient, que són de Ciclo 21, que està bastant bé, que els tenen aquí resumits. Hòstia, L'Idea ha anat al Astana. Això es veu? Home, del Bora havia de sortir gent, perquè és que hi hauria gent d'allà que no tindria minuts i a qualsevol altre equip podria tenir minuts. El Bora també és veritat, a destacar el Daniel Felipe, sí. És l'altre gran fitxatge que acaba de reforçar l'equip d'una manera exagerada. Jo crec que a l'Ineos perd bastant. Hi havia una gràfica, llàstima que no ho he buscat, però hi havia una gràfica de Pro Cycling Stats de qui guanyava i qui perdia més puntuació. L'Ineos sortia rebentadíssim. El Jacobsen, el DCM, també. Sí, Jacobsen, el DCM. Exacte. És un dels altres I fitxatges. el Marc el Veloc. Però, bueno, aquí el que deia, que Ineos pocs fitxatges i bastantes sortides. I, per tant, és dels que surten més tocats. Personalment, m'emociona el retorn de Caleb Ewan al Jayco. Sí, i aquest Tour Down Under amb Llavarela 5 per veure'l guanyar. L'altre dia, quan vaig passar per aquelles fotos de Twitter, vaig recuperar una foto del 2017 o 2016 meu de Caleb Ewan, de quan sprintava encara amb el cap tocant a terra. I l'altre fitxatge al Jayco és Luke Plapp, que amb aquest sí que tenia esperances de veritat, jo crec. Bon espectacle van fer, molt. La Plapineta, jo sempre. Bon espectacle van fer el Campionat d'Austràlia, Van marxar ell i el... no sé qui era, un Turbrit, em sembla. I van treure 6 minuts als segons. A l'altre, ara es notarà que no en tenia idea, però el Kroner aquest que va guanyar de l'Ineos... El Shields. El Sheffield, vull dir, perdó. Aquest any quina mena de calendari té? No, què vols dir, tu? El Tarling? El Tarling, Josa Tarling. No sé què fa. Ni idea. Perquè d'aquest tinc moltíssimes ganes de veure'l. Sí. Mira, val Down Under. Mira, perfecte, un motiu més per llevar-me les 5. Un altre, molt reforçat, ho veiem també, el Lidl. Sí, amb l'entrada del nou sponsor, veiem aquí que hi ha grans noms. Tao és un dels que destaca més, però també n'hi ha d'altres que van a reforçar, i és bastant destacable. Movistar una mica aquí de noms per farcir, però Nairo Quintana i Remi Cabanya, Oriol, que estaràs content. Estaràs content. Per acabar d'arruïnar la seva carrera. Quines esperances teniu amb Nairo Quintana? Aquesta és una bona pregunta, Caps. Zeros. És que jo per ganes m'encantaria, Ho dic de veritat, i és un tio que fa molta ràbia i que hi ha dies que he agafat molta ràbia amb ell, però hi ha hagut també dies molt bons de Nairo Quintana. Jo a Nairo em passa que s'ha odiat tant que ara ja m'agrada i tot. El rival petit. I si no...
No és un mal fitxatge si no tens en compte la resta. És a dir, collons, et continuarà fent tops 10 a Tours. És que és el gran fitxatge del Movistar, perquè és que si no era dramàtic. Em sap greu. Jo crec que el Cabany el queda molt bé estar al Movistar perquè el deixaran córrer a les clàssiques. El Soldal el deixaven reatacar i mirar enrere. No té... A les clàssiques jo crec que ara mateix no té tampoc. No està al nivell de la resta per fer un tu a tu. No, clàssiques d'aquestes de merda, de l'E3. No, l'E3 de merda. No sé, jo ho veig complicat. No sé si hi ha algun altre nom que voleu destacar. L'UAE, que ja tenia bon equip, fitxatges per reforçar, Sivakov. Sí. Però bàsicament l'UAE també té un equipàs increïble i amb el que tenia i el Jumbo més del mateix. Vaig trobar el Sivakov a dia 30 de desembre amb mallot de l'Ineos, casco l'Ineos, bici de l'UAE i culot de l'UAE. És que aquestes imatges són molt bones, eh? Amb el Bora era bastant bo. Aquella imatge que hi ha al Roglic, però també hi ha altres ciclistes. Són imatges bastant bones. No sé si voleu destacar algun altre fitxatge, alguna altra cosa. Jo també tinc ganes de veure Marc Albelocchi, a l'Education First, que la gent en parla molt bé i l'hem sentit en una entrevista i això, i és un tio que també parla molt bé i tinc ganes de veure'l com a ciclista, perquè ja dic, n'han parlat bastant bé, ha fitxat per l'Education First, que és un equip agradable al qual anar, jo crec, i en part també ha triat per això. Un mallot molt guapo. Ara parlem de mallots. Abans... Parlant de bascos joves, hi ha la Rieta també, el fill, Igor Arrieta, fitxat per l'UAE. Però jo crec que el que passa és això, que amb l'Education First segurament el veurem més, i aquest a l'UAE no sé on el veurem, és la llàstima, però bé. A l'UAE també hi ha el mexicà que va guanyar Hi ha qui? El mexicà que va guanyar el Tour de l'Avenir, l'Isaac del Toro, també pinta bé. Toro. Down Under, el que dèiem abans, només per comentar-ho, perquè si no, no podrem anar a veure el Barça. Han guanyat un gigante. Desconeixíem de la seva existència, per desconeixement total. No era un dels noms que estava a les travesses, jo diria. I ha guanyat de manera bastant... amb bastanta... Bueno, veiem aquests 20 segons, però ha guanyat amb bastanta autoritat, de la mateixa manera que ho va fer Richie Porte, algú l'ha comparat amb Richie Porte en el seu moment. Willunga Hill, que és aquesta mítica arribada del Down Under. L'etapa anterior l'havia guanyat Ludwig amb un sprint, i bé, no ha tingut massa misteri, les etapes han estat bastant avorridotes les dues primeres i la d'avui és l'única que ha tingut una mica la seva gràcia. Ali Wollaston va guanyar la primera etapa, per cert, també en un sprint, i bueno, jo crec que ha estat una mica de tempteig, una mica el que és amb el World Tour masculí també, que si volem ara donem un cop d'ull a qui va, però és això, que és aquesta primera carrera World Tour de la temporada, que s'agafa moltes ganes, però el cartell tampoc és res de l'altre món, tot i que no està malament aquest any, Aquí veiem els ciclistes principals. En Filippo Ganna, que jo... Ningú l'està ficant a les travesses, però tampoc podem descartar que guanyi. Però no, ho veig complicat perquè havent-hi... Jo crec que Yates, Alaphilippe, a priori són els que tenen més opcions de guanyar, perquè són els que marquen les diferències en aquesta mitja muntanya. Si Alaphilippe està bé, jo crec que és més favorit que Yates, però tinc bastants dubtes de l'estat de forma d'Alaphilippe. Ulissi segurament és un dels altres favorits, Jack Haig, són altres noms que hi ha per aquí. I pel que fa a l'esprint, segurament Ewan... guanya la primera etapa, Digues? Sí, no ens hem d'estranyar que el Ganna guanyi. Que el Ganna guanyi alguna etapa a l'esprint, Clar, per això ho dic, que tampoc podríem descartar, i que és això, que llavors pujant també aguanta com un bou i tampoc hi ha una exigència gaire gran, i és un bou, vull dir que pot aguantar perfectament. Altres noms seran, jo crec que els sprinters, que són Ivan, Van Poppel, no sé si Girmay com està, segurament Girmay també li podríem ficar. I Viviani. Sí, Welford. Jeremai l'any passat. Bauhaus. Qui? Sí, molt. Jeremai. Sí, després de l'any que venia fent l'any abans. Sí, per això, que tinc dubtes de com està. També, molts casos van ser caigudes, van ser coses puntuals, vull dir que és el que em dona certa esperança de que no sigui un desastre, però bé, a veure, veurem. Què més?
no sé, m'imagino que no voleu comentar gaire res més del Down Under, perquè tampoc hi ha gaire més a comentar. Que sí que havíem de comentar és això, que ja és oficial, la etapa de Berga és la de dissabte. No sé si algú us vol aventurar a fer una mica de travessa del que serà l'etapa. Jo crec que tu havies penjat, no, Joan? Em sembla. Jo vaig fer una proposta de recorregut. Em vaig passar una mica de desnivell, Era proposta però... o era el que creies que passaria? Una mica de tot, perquè si hagués sigut real hagués retallat una mica de desnivell, perquè em van sortir 4.500 o així, una mica massa. Però bueno, la veig factible traient-li una part. La vaig penjar, que era això, 180 o així, i 4.500. Feies una mica de tot, feies... Tens a mà? Bueno, espera, em sembla que sí que a mà. Jo crec que ella és bona, el que passa que això, segurament massa exigència, tot i que van dir que seria de les que... Bueno, que seria l'etapa decisiva. No sé si trepitjava prou Baix Berguedà, que és l'altre... Sí, jo crec que el que vaig fer... Bueno, ja no és per tirar-me medalles, però tocava una mica de tot. No, a mi em va agradar molt, llavors, de veritat. No és per tirar pots retallar... És molt fàcil retallar... Si en comptes d'anar per cap allà fumant i això, tu petes... Aviam... Sí, és aquesta. Sí. No es veu per l'Skype, Aleix? Vull. Ara, oi? Sí, ara. Jo crec que aquesta està bastant ben tirada. Potser s'ha de retallar d'alguna manera, però estaria bé. I això seria un tapone amb totes les lletres. Joder, això què són, 140? 150 i alguna, crec, no? 155 o per ahí, pot ser? Jo crec que faran més curta. Més curta, dius? Jo crec que serà més curta. Jo no crec que sigui més curta perquè... Gaire més, no crec, Molt quilometratge el guanyes per baix, que és exigent. Jo que crec que potser no hi haurà tant de desnivell. Tot i que n'hi haurà. Però jo confio que aquesta etapa serà una gran etapa. En quant a recorregut, també. Aquesta que proposa tu, Joan, també, que baixen de la Nou cap allà al Pantà, no crec que baixin per allà al Tirol o... Ja ho sé. Això ho he rectificat després, jo crec que això no. Perquè vaig pensar, mira, per si passen per la 9. Però bueno, pots baixar directament cap a la C16 també. Exacte, sí. Però sí, això, aquella part no, aquella part segur que no, jo crec. Però que aquesta és bastant factible, Vull dir... hi haurà moltes coses... Digues. M'ha fet dubtar després veient arribades i finals que l'etapa que acaba a Porta Iner, allà ja te'n surten 3.500 llargs tirant-lo més curt. És a dir, que allà hi ha molt desnivell. I que si vols equilibrar potser agafen i diuen que no cal passar-nos aquí a Berga. Jo crec que la important serà la d'aquí i per tant confio que sigui bona etapa. I més serà dissabte. I sigui la dissabte decisiva. Jo crec que hi és tot. A més hi haurà moltes activitats paral·leles, que això també serà interessant i suposo que nosaltres farem alguna cosa també, A veure si podem fer alguna cosa guai. Si més no, alguna cosa de mínim, rotllo control de firma i una mica prèvia en parida, a veure qui podem tenir, doncs serà bé. Us ho juro que no perquè si... Ojo, que diràs ara. Alerta. Que no perquè siguem d'aquí a Berga, però que la gent es vagi esperant que serà una de les etapes més ben parides de la història de Volta a Catalunya. Jo n'estic convençut. No, una cosa, per ambient. Que la gent vagi esperant de la turra que parirem. Ah, sí? També. Sí, la turra sí. Jo estic d'acord. Home, sí que ho comentàvem, que al final la Caral també convida, perquè és una pujada no molt llarga. Llavors hi pot haver molt ambient de gent molt acumulada. I sí que és veritat que el recorregut ha començat a canviar una mica, que això és el que també es demanava bastant. Més enllà de l'etapa de Berga també hi ha hagut, si més no en quant a sortides i arribades, que és el que sabem, hi ha hagut una mica de canvi, que és d'agrair. N'hi ha d'altres que no, però bé, que jo crec que és d'agrair i fa molt bona pinta aquest recorregut. Abans d'anar a veure el Barça, fem una de les coses que a mi m'agrada més de la temporada, perquè és no parlar de ciclisme, sinó parlar de mallots. Una mica de mallot. I aquí tenim aquesta tier list que el Lluís compartirà a Twitter i podeu fer vosaltres també la tier list. Crec que d'alguna manera es pot mirar la gent que vota, per tant també li podem donar un cop d'ull a veure la gent qui no els agrada més. I tornarem a fer servir el nostre amic de segle XXI per mirar una mica els mallots de la temporada. Som al revés, no? Digui vostè. Els noms, Lluís. Què t'ha passat? Sí. A la foguera... Sí, no pateixi, ja ho faig jo. Que ho he actualitzat i no s'ha girat. Al revés, això. No us poseu nerviosos. El Pessin és el mateix de l'any passat. El mateix que de l'any passat. Per tant, per els ganduls no me'l posaria. Jo ni bé ni malament,
Què dieu Per els Ganduls a altres? sota. Ni bé ni malament és en honor al Zamora, Jo a mi em sembla bé aquí. No en honor a Bad Bunny. El Zamora que té la pantalla congelada i fa molt Fa riure. molta estona el Zamora de pantalla congelada. Sembla una miniatura de YouTube. És que no li arriba el 2G. De reaccions. És que cojo un mallot i passa Ni bé ni malament. Ni bé ni Ni bé ni malament. Arkea. Només per aquesta foto, amb aquesta Excalibur, estiguem parits. és brutal. A mi em sobra la propaganda una mica aquesta del B&B, em sobra una mica aquí. Bueno, em sobra moltes propagandes. Si no fos per això, el Mallot estaria bastant bé, però jo el deixo... Jo encara... Mig mallot, així, una sí, una no, és xulo. El aquest color mallot. és maco, el vermell és maco, aquest vermell és maco. Jo, ni bé ni mal, jo m'ho posaria. Zamora. Jo me'l posaria, també. Jo també me'l posaria, va. Vinga, va. Fas molt riure amb aquesta cara, Samo. Però això és de... A veure, Skype està... sí, És igual, l'Skype. deixi-ho així, si no està preocupat. No fica cares. Sí, pots treure molt. Està fumant. Ara. Està anar. Aquesta foto de meu nidó. Han ficat com aquí una mica... Com si fossin uns pics, no? Una mica de... No m'agrada això A mi em de sobra... Cau un Déu, puta Disney. Sobre un anunci de Disney Plus. Cau un Déu. Bueno, mira. A mi no m'agrada, sembla merda això d'aquí sota. A mi m'agrada com Jo porta trauria. Cavendish, això sí t'ho dic, però bé. Sí. A mi em sobra una mica. El que passa que la resta del mallot en si és xulo. A mi això m'hi sobra. Sí. Però la resta és xulo. On el fiquem? Per mi han empitjorat. Sí, però l'any passat era molt guapo. Cau un... Sí, l'any passat era ben parit. On el fiquem? Ni bé ni mal o què? No me'l posaria jo, No te'l posaries? Home, jo crec que ni bé ni mal. Lluís. És que també penso una mica en els que vindran després que puguem posar més avall. Jo crec que n'hi hauran bastants de pitjors que aquest. El fiquem aquí de moment. Si un cas després fem una revisió. Bahrein, Victorious. És molt guapo aquest mallot. Aquí no n'hi ha cap... Aquí es veu millor. A mi no ho sé. És que m'agraden molt els mallots. Depèn... Sí, això és veritat. Depèn de com el vegi, m'agrada més, però no sé. Jo bastant bé, també. Què dius, Zamora, tu? Se'm va molt malament l'internet, que me'l posaria també. Vinga, doncs, ens el posarem. Bingo ja el farem després. No, anem per ordre amb els World Tour, primer, si un cas. Bora. El del Bora, a mi m'agrada quan el porta Roglic, quan el porta la resta no m'agrada gens. Terrible, M'agrada molt aquest mallot. Hòstia, és curiós, A mi no em desagrada tant. A mi m'agrada depèn del moment. Ja et dic, amb Roglic em posa catxondo i aquí em fa més mandra. Els guants són terribles. Si te'l mires al detall és lleig. Si te'l mires al detall és lleig. Si te'l mires de lluny no està tan malament. Però si te'l mires al detall és lleig. Perquè és que són tot com pedaços de coses. Els guants són espantosos, tio, fluorescents. No ho sé. Zamo, tu jo no me'l posaria. Jo és que no... Jo me'l posaria. Pues entremig, és que a mi no em sembla tan malament tampoc. Jo també el ficaria entremig, jo crec que està bé. Entre la mitja del Riba i el Lluís i nosaltres, doncs... Cofidis. Bastant a la línia. Per Ganduls. Bastant a la línia. Sí que hi ha com aquí una mica més de tons diferents de vermell aquí entremig. A mi potser m'agrada més el de l'any passat. I això, per L'any exemple... passat del Cofidis era guapo, però jo aquest també... Sí, bastant. a mi m'agrada més el de l'any passat, però sí, hòstia. Bastant bona la foto que has ficat el Lluís al tuit dels mallots. Sí, és que més just abans quan ho has dit Sí. ja és la que tenia preparada. Ni bé ni mal o me'l posaria? Ni bé ni mal. És que jo anava a dir pitjor. Ens esperien tots aquí al final. Els altres com ho veieu? Jo me'l posaria. Riba? És guapo aquest mallot. És guapo, però jo els penalitzaria per Ganduls de no canviar-lo tant de l'any passat. Va, doncs aquí per penalització els deixem aquí. I aquesta és la bicicleta. Decathlon hagi de ser la Mundial, és una cosa bastant estranya. Espantós, és molt lleig. Jo és d'aquests mallots que crec que d'aquí un mes m'agradarà molt més. Ara mateix és com molt raro. Bueno, no sé. Ara mateix és com molt És raro. que m'agradava molt de les lletres grans. Per cert, que anirà amb bicis de Decathlon, Amb la gamma bona de Decathlon, però anirà amb Van Rysel aquesta. És xula.
i l'equipació, òbviament, també serà Decathlon. Vull dir que això també serà un altre veure com funcionen les visites de Decathlon al ciclisme de competició. A la que es trenqui o que es punxi una bici, reel de Diego Pos. Ja. Segurament. Què el ficau? No me'l posaria, vosaltres, dieu? Jo no me'l posaria. Jo tampoc. O potser el Foguera, És que no seria tant, a mi no em No, desagrada tant. perquè I és el que dic, hi jo haurà crec que seran horribles de veritat. Exacte, això és la meva veritat. Amb aquests italians del Pro Team, mare meva. Jo crec que també, insisteixo, quan passin els dies ens agradarà més. Jo el que em sap més greu que el mallot és el colot. Aquell colot marró que tenien abans em va acabar agradant molt. Aquell colot marró m'agradava molt. Sí, hòstia, aquella... M'agradava tantes lletres així grans. Això, aquesta no sé si al final és l'oficial o no, diria que sí. Sí. I, bueno, hi ha hagut gent que ha dit que li agrada molt i jo la trobo d'orilla. Jo també. Jo m'hi he d'acostumar. Jo la trobo a 2000. Sí. Doncs jo aquesta sí que crec que amb el pas del temps m'agradarà una mica més. Això pot ser, però... El Rabobank, Tampoc és cridanera, que a vegades n'hi ha que són lletges, però són cridaners i dius, com a mínim les veus, però és que aquesta... Sí, és una mica el Rabobank, el color. On la fiquem? Jo no me'l posaria. Jo ara mateix tampoc me la posaria. Per què m'he saltat l'educació en ferro? No, no ho sé. No va per... No, idea. Sí, va per... Sí, però no sé per què no està aquí a l'ordre ara. No me'l posaria de moment i ja ens el ficarem després. I a la bicicleta. Aquí, Education Fairs. Aquesta, aquí no es veu de prop, perquè de prop es veuen els detalls. Sí, és molt guapo, el mallot. A mi... No, no us preocupeu. A mi no sé si m'agradava més net, però així, de totes maneres, és xulo, també. Xulo, aquest mallot. A mi m'agradava potser més net, quan era net, però... Cau un déu. I el dels... Té la seva gràcia, va molt a la línia de l'equip. Sí. I els de campions... Education Fair fa anys que fan bons mallots. I els de campions nacionals són molt guapos. Segueixen la mateixa línia, no sé, molt xulos. Perquè són un satanàs. Bueno, no apareixen aquí. Me'l posaria? M'ho compreu? Sí. Jo sí. Sí. I la bici és xula, La bici és xulíssima. No estem valorant bicis, valorem només mallots, però la bici és xulíssima. Groupama és un blau més fosc del que era i hi ha com més pagats. Jo crec que han baixat una mica. Abans m'agradava més. Sí, és guapo aquest mallot, Tot i així, sí, comparat amb el que venien fent, bastant bé. Però de l'any passat em m'agradava més. Me'l posaria o nivell animal? Nivell animal. Jo me'l posaria. Posaries, Zamo? Sí, va pujar un punt. Què ha dit? Si he desempatar, jo sí. Què dius? Són 4, què vols desempatar? No sé, puja un punt. Me'l posaria? Doncs que me'l posaria jo. Sí. Bueno, va, fiquem-li. Per ficar algun em posaria, perquè si no... Ineos va estar en la línia, hi ha una mica més de degradat, més fosc cap aquí, aquesta banda, i aquesta és la bicicleta. És molt guapo, a mi m'agrada bastant aquest mallot. El taronja amb negre, sense ser agressiu al canvi, passant pel vermell. Sí, bé. Me'l posaria o us el comprareu, aquest? Me'l posaria. Me'l posaria? Sí. Podem ficar per aquí, per això. Intermarché en la línia. Sí. És que no cal ni mirar-lo gaire. L'any passat era més guapo. Vols dir? Bastant semblant, Vols dir que... Sí, l'any passat, no sé. Aquí també pot ser que sigui la foto, Aquí el blanc no es veu tan blanc, però bueno, no sé. Jo ara la ficaria, no me'l posaria i gràcies. Sí, igual. Tot i que m'està començant a agradar, Sí, han millorat respecte a el que feien abans. Sí, això també, perquè abans era cutre directament i ara té una mica de gràcia. Però bueno. Abans aquest groc amb el blanc seria molt més contrastat. Bueno, era com tot de quadrat, de color. Sí, és veritat. Jacob... Això és molt... Això és el Foguera. Això és molt dur, això és molt dur. L'any passat ja vam ficar la Foguera. És la bandera russa. Jo crec que no es pot dir gaire... Jo crec que no es pot salvar gaire. No va salvar gaire. La bandera russa fora. Sap greu. Sap greu. La bici encara, però el mallot, nen. El del Lido m'agrada bastant. Cada vegada m'agrada més aquest mallot. No sé si potser més el de l'any passat també, però m'agrada bastant a mi el del Lidl. És un xulo i... Hòstia, a mi no, tio. I ara aquí perquè hi ha el llarg, tampoc, però el curt m'agrada més. A mi no. Jo no me'l posaria. I això de portar l'Idel aquí és que jo no ho trobo per enlloc encara.
Potser m'hi acostumaré a alguna... Però és que això és el que hi ha. Per la mitjana ni bé ni mal. Paga tu i sortirà la teva cara, no sé. Com aquells, els de Manuela, el grup Manuela, no sé com es deia. Movistar també l'han enfosquit una mica. Hòstia, però allò existeix encara. No va arribar a existir, crec. El Manzana Postobom. Han canviat a Gòbic aquests, com es pot veure aquí. Còbic. Sí? Però no el tenien al Mallot, no el tenien com a sponsor. El deuen haver fet sponsor, és el que vaig veure, no sé, com que em carden l'espam. Jo la Movistar el veig una mica... M'agrada més altres anys, perquè ara estava com més brut. Hi ha més coses i a mi em distreu que hi hagi tanta cosa. El millor Mallot del Movistar que van treure va ser aquell La Passione fosc amb les línies en blau clar. Sí, aquell era xulo. Jo ni bé ni mal el ficaria. Ni bé ni malament, jo crec. Star Wars. No, el de l'any passat encara hauria ficat una mica més, m'ho posaria. Aquest sí que és bastant el mateix de l'any passat. Crec que han tocat molt poca cosa. A mi m'agrada. Que sí. Jo ni bé ni mal. Sí. Jo m'he anat acostumant a que tinguin tant sponsor aquí, el Napoleon aquest. M'he anat acostumant, però d'entrada em va sobtar bastant i no m'agrada gaire. Ara també és això, m'he acostumat. Ni bé ni mal o me'l posaria? Jo ni bé ni malament. Jo me'l posaria, poder aquest, I Zamos? Jo també. Tu te'l posaries? Jo també me'l posaria. És que no ho sé, jo. Bueno, jo us ho compro per desempatar, perquè si no... UAE... Hòstia, és que aquí no es veu una merda. És més... És que no m'agrada gens aquest. És molt blanc. Sí, però a mi m'agrada, que sigui blanc. A mi m'agrada bastant, el d'aquest any. A mi m'agrada. I posat... És això que volia mirar. Aquí em mola més, sobretot si ho porta el Pogacar. Sí, però Pogacar porta el de campió de... Sí, no es nota que és el de campió de... Però no, exacte. És la llàstima, però bueno, vull dir que no t'hi fixes, exacte. Ja. A mi m'agrada que sigui tan blanc, tot i que potser sí que s'han passat. I amb el màniga llarga encara es veu... Bueno, no sé si és màniga llarga o manguito, però encara es veu més blanc. Jo me'l posaria. Jo també, bueno, a mi m'agrada més que, jo què sé, el del Soudal, per exemple, que l'hem ficat allà. Per més tancar. Aquí, sí, gràcies. Aquí hi ha aquestes línies d'aquesta bandera tan maca, que no es veuen gaire, només perquè ho tingueu en compte a l'hora de votar, si voleu. Però bueno, jo, tot i això me'l posaria. Ja està bé, sí. I el del Jumbo han fet aquesta mica de sanefa aquí d'abelles. El Jumbo. Han fet aquesta mica de sanefa. A mi m'hi agrada, m'agrada més, potser més net, però m'agrada, i a mi el color del Jumbo m'agrada molt. Però han canviat el groc. Jo crec que si me'l posaria, no sé si posaria o me'l compro, Hòstia, no, jo no, no el compreu? Hòstia, no us en comprareu cap? Jo el compraria el de l'Education First. Amb Education First i Neos. O què, per Sí. ficar-ne Ja està, algun, ja estem. Sí, ja estem. Bueno, Bueno, si no- dels World Tour sí, però no crec que compri el de Caja Rural, tu mare. Posarem el Benany. Bueno, el Ken Pharma potser me'l compro, L'Euskaltel. Bueno, aquest també. Home, jo del World Tour, els 3 primers que hi ha aquí són els 3 que m'han agradat més. El del Bahrein? O sigui, Ineos, Pugem Bahrein aquests. i Education First. Jo el Bahrein no te'l compro. Algú més li compra? Jo li Jo compro. de Education First no, Sap greu. Education First algú més el compra? El Lluís, jo? No. Riba? Jo el compro. Perfecte. Jo no. És contra un. Democràcia. La resta de mallots aquí surten perfecte. Anirem més rapidet. Bingoal. Foguera Ritme o a no la el posaria? Foguera. Foguera. Caja Rural. Bé. Bastant a la línia, m'agrada bastant. Sí. És guapo, M'agrada més els Jo altres posaria. anys. Ara està com molt de moda aquest degradé i no m'està agradant gaire, però... I el colot és verd o és negre? Me'l posaria o és negre? Sí. Bueno, és com un negre verd fosc. Verdós, És guai. Me'l posaria, el posem? Sí. Ken Pharma jo crec que també Hòstia. Sí, No està hòstia. per ordre. Els Flanders aquests. Ken Pharma jo crec que me'l posaria, Sí, prou. Flanders aquests, fogueres o no me'l posaria? Foguera, va. No, va, sí. Sí, Home, és pitjor que l'Intermarché, Israel. Aquest Real. mallot és Mierda. molt guapo, però posa Israel molt gros i no me'l posaria. No me'l posaria, però per principis, no? Ken Sí, Pharma, sí. aquest és que és xulo, Els del Ken Pharma, Sí. aquest color que han trobat és molt xulo, ja és de fa anys. Aquest, mira que està, me'l compraria per mi casa, però bé. Lotto Destiny, no me'l posaria? No me'l posaria o què? Sí.
O Em sembla Nivell bé. Mal? El blau aquest, No, el jo Destiny. no me'l posaria. Vinga, no ens el posem. Novo Nordisk. Hòstia. No està mal, no està mal. Aquest era el que abans era el de Boca, no? No No sé, semblava la samarreta de Boca que era blau i groc. Ah, Sí, ja sé sí, què vols dir. era aquest. Han canviat bastant. Hòstia. Jo crec que Sí, a aquests millor. No ho sé, tio. Com a mínim ni bé ni malament. Sí, jo crec que sí. Jo no crec que és veia el malament. primer que podem ficar aquí. D'aquí de la categoria. Algú vol pujar o el deixem aquí? Deixem aquí, potser. Ah, ja està bé aquí. Cometes. Això, molt lleig, això, tio. Això és Foguera. bastant d'orillo i han canviat el nom Foguera. de... Foguera o no m'ho posaria? Foguera, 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 directament? Sí, Foguera pel Foguera. color, Ja. color vermell, tio. Bé. Ofici Aurum. Erika Vidal. La nova equipació de David de la Cruz. No està malament. Jo crec que ni bé ni malament. Ni bé És ni que malament. un mallot negre és molt difícil fer-ho malament. Ja. Sí, Doncs molt, mira que estan molt a neutre. Rozando el Rizo, Però bé, jo crec que ni bé ni malament. Estic em fa molt riure. El tour de Tiama. La bici sí que és xula, aquesta, Sí. Cannondale en general. Tota l'energia és Per Ganduls, el no han mateix. canviat gens. Bueno, està bé, sí. Sí, és guapo. Ni bé ni malament, Sí. Sí. per Ganduls, no? Aquest, bueno, Costa fer-lo lleig. sí, però doncs mira, que també estan a prop. Però no Estan a era, prop, no Però és si gaire eres maco, no. No s'allunyen gaire, Ni bé ni malament? Jo no me'l posaria. No, pitjor Jo tampoc. Vinga, va. Ah, bueno. O què, Samu? És que no ho sé. Jugar. Aquest pagot aquí al mig, Jo- a mi no m'agrada el logo, aquest. Si el logo fa més xulo potser encara, però amb aquest logo de merda. Ara li pots tornar a Zamora, allò del logo del Lidl. Bardiani? Que és... Per Diani, tio, canvi, no? No està mal. Mira que, Per ser el mira que abans Bardiani. fotien... Per ser el Sí, Bardiani. per ser el veiem Bardiani. les castanyes que fotien abans. Ni venia malament, jo crec, no? O què? Ha millorat molt, sí. Si més no per el que hi hem ficat ganes. Euskaltel. Progressa adequadament. Euskaltel m'agradava més... Com? L'Àvaro al Cutxa. Tu, per què no hi ha Molt guapo. l'Euskaltel aquí? Sí. Perquè Euskaltel... Són eterres. Potser no l'han tret o alguna cosa, perquè no es pareix. Però Euskaltel ens agradarà i ens el posaríem. Sí. I l'1X, aquí en principi jo crec que aquest deu ser de l'any passat, ni bé ni malament o no me'l posaria? La bandera d'Espanya. Si és la bandera d'Espanya, la foguera. Fogram. A veure. Sí, perquè... Ai. Posat nerviós. I per què en surt l'arquea? No és pas aquest, No. No és Això aquest. és de l'any passat, no? Sí. Ja, però Bueno, la fiquem a la foguera, va. Ho donem per bo i anem a veure el Però Barça. el van presentar, el Cornelsen. Com? Magnus Cort. No, és aquest, és el vermell, És la bandera d'Espanya. Perfecte, doncs a la foguera. Foguera. Ho podreu trobar, si voleu fer-ho vosaltres, també ho podeu fer. Hi ha el link d'això i ara us passarem, també penjarem en algun moment els dos d'això que hem fet i us deixem anar a veure els d'això que hem fet, les dues tier lists que hem fet avui i us deixem anar a veure el Barça. No sé quan tornarem, però bé, la temporada ha començat, que sabem que comença una mica a mig gas, però com que en tenim ganes, segur que serà ben aviat. Ens veiem, que vagi molt bé, gràcies a tots, fins la propera. Adiós. Adiós. Va, adiós. Puta de Madrid.